Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa commemora el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Ho fa amb una festa en la qual hi han participat les entitats de la taula local de les persones amb capacitats diverses i amb una xerrada sobre com es tracten els trastorns mentals als mitjans de comunicació. Us ho mostrem de seguida. Primer, el sumari. El president de la Cambra de Comerç de Barcelona demana al Ministeri aplicar els acords signats per la B40. Miquel Valls lamenta els anys que ha estat aturat el projecte del que reclama la inversió pendent. Sí. Els paradistes preparen la fira de Santa Llúcia que s'obre aquest dissabte a la Plaça Vella. Les parades es poden visitar des del 5 fins al 20 de desembre, de les 10 del matí fins a les 9 de la nit. El Terrassa Futbol Club i l'Ajuntament signen el conveni d'ús de l'estadi olímpic per als propers quatre anys, revisable cada temporada. El club ha presentat la documentació de l'ampliació de capital. Música Neix el joc de Terrassa, una barreja de monopoli i del joc de l'oca. Els jugadors poden recórrer els carrers de la ciutat, parar-se en coneguts establiments o fins i tot comprar-los. Impulsar un pla estratègic específic per fer de Terrassa una ciutat 100% accessible. Així s'ha expressat avui l'alcalde Jordi Ballar en la celebració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Les entitats de la ciutat han fet tallers i activitats i han tornat a reclamar el suport de les administracions. I el Encara queda feina per fer. Aquesta és una de les frases més repetides en els discursos que s'han fet aquest dijous en la festa organitzada en motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Durant tot el matí, al carrer Cervantes, a l'alçada de l'Institut Montserrat Roig, les entitats de la taula local de capacitats i accessibilitat han fet tallers i activitats, a més d'una xocolatada. Terrassa va ser finalista al Premi Ciutat Europea Accessible 2012 i aquell any va impulsar un pacte per l'accessibilitat. Recentment, el nom de la taula de la discapacitat s'ha canviat pel de capacitats diverses. L'alcalde, Jordi Ballart, ha dit que aquest mandat cal impulsar un pla estratègic específic per fer de Terrassa una ciutat 100% accessible. És un pla estratègic que ha de fer el govern, però que, evidentment, la, la màxima participació ha de néixer de, de la pròpia taula de, de les capacitats diverses de totes les entitats que hi participen i que estem parlant d'un tema de ciutat, d'un tema també estratègic, i en aquest cas doncs, eh, també esperem que hi hagi un màxim consens entre totes les forces polítiques. Un pla que, en el fons, el que ens ha de fer és, és dibuixar quines són les actuacions més concretes que hem de fer per, per prendre aquest compromís més ferm de, de fer una ciutat 100% accessible. Les entitats celebren que un dia com aquest es visibilitzi la seva tasca i les necessitats de moltes persones, però recorden que la feina important és la que es fa cada dia. Penseu que bueno, des de que les retallades doncs, ens ha fet eh, d'estral grossa a tothom, jo penso que eh, l'administració ha de posar-se al costat de les persones i caminar plegades i dintre de les seves possibilitats eh, ho està fent, però aquest esforç sempre és necessari. Eh, per part nostra, bueno, el nostre és cada dia implicar-nos a més val, i donar la mà a les persones que, que ho necessiten. En la commemoració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat hi han participat FUPAR, TIC Teràpies, Prodis, Avant, Onze, Prou Barreres, l'Associació Estel i les escoles Crespinell, Fàtima, Leura i Alpí. La residència a La Pineda, que complirà 25 anys, ha estat l'encarregada de llegir el manifest en el que s'han animat a treballar plegats per millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. No. I amb motiu d'aquest Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, la Taula de Salut Mental també ha organitzat una xerrada per abordar com tracten la televisió, la ràdio i els diaris les notícies que afecten persones amb trastorns. Una de les conclusions és que els mitjans de comunicació alimenten l'estigmatització dels malalts mentals. El 25% de la població té o tindrà un problema de salut mental al llarg de la seva vida, segons l'Organització Mundial de la Salut. Tothom coneix algú del seu entorn proper i tots estem exposats a aquestes malalties. Moltes persones amb un trastorn mental han estat víctimes d'estigma i de discriminació, algunes fins i tot amagant que han estat diagnosticades per por al rebuig. Els mitjans de comunicació sovint alimenten els tòpics negatius, són freqüents les notícies que vinculen els trastorns mentals amb la violència o que esmenten les persones amb problemes de salut mental amb termes de perill. En canvi, no hi ha cap dada científica que estableixi un vincle entre les problemàtiques de salut mental i els actes violents o perillosos. En motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, la Taula de Salut Mental ha organitzat una xerrada a la Biblioteca Central per abordar precisament el tractament que es dona a la televisió, la ràdio i els diaris aquí aquests temes. La plataforma obertament, que engloba afectats familiars i professionals de la salut i que porta tres anys lluitant contra l'estigma en salut mental, ha estat l'entitat encarregada de presentar el seu treball i els estudis existents. Jo recomano que us descarregueu aquesta guia de mitjans, que aquesta guia de mitjans doncs, és, es troba a la web d'Obertament, obertament.org, i que és una guia molt útil que servirà per agafar quatre idees bàsiques de com tractar el sol mental en els mitjans. Entre els errors més freqüents de les peces informatives sobre persones que tenen aquestes malalties figuren les generalitzacions, el desconeixement, la compassió i el paternalisme. Amb un tractament adequat i un entorn social i familiar favorable, aquestes persones poden tenir una vida totalment normalitzada. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest matí amb la consellera en funcions de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya, Meritxell Borràs. Ballar li ha presentat un dossier amb les principals demandes que la ciutat té plantejades amb el govern català. La trobada que s'ha fet a la seu d'alcaldia ha tingut un toc cordial. Prèviament a la reunió, la consellera en funcions ha estat rebuda pels portaveus dels grups municipals al Saló de Sessions i ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament. Durant la trobada, l'alcalde ha fet especial èmfasi en que Terrassa no rep cap quantitat procedent del Fons de Cooperació Local des de l'any 2012 i en la necessitat de finalitzar el projecte d'intervenció integral del barri de la Maurina, tenint en compte que la Generalitat deu a l'Ajuntament el 50% de la despesa justificada corresponent a tres anys i mig d'execució del projecte. Ballart també ha demanat a Borràs que es formi govern el més aviat possible, ja que la provisionalitat fa que la tasca diària dels ajuntaments es vegi perjudicada, sobretot en atendre les necessitats més elementals i urgents dels ciutadans. La consellera en funcions ha expressat el seu compromís a donar resposta a aquests temes pendents durant les properes setmanes. L'Associació Espanyola de Fabricants de Pasta, Paper i Cartró, Espapel, ha lliurat a l'Ajuntament i a Ecoquip la certificació Tu 21. Es tracta d'un reconeixement a la bona gestió en la recollida selectiva en les fraccions de paper, cartró i àmbit d'actuació d'espapel. El reconeixement es fa en base a l'avaluació de 21 indicadors que analitzen aspectes com la informació i la conscienciació ciutadana, la regulació i planificació de la recollida i els resultats i traçabilitat fins al reciclatge final. L'Ajuntament s'ha compromès a mantenir la qualitat del servei i a millorar la informació tant als particulars com als comerços i també a fer públic tot el recorregut del paper. L'any passat es van recollir a Terrassa 4,4 milions de quilos de paper usat, que és un estalvi d'espai a l'abocador equivalent a 33 piscines olímpiques plenes. Es va evitar l'emissió de 4.000 tones de diòxid de carboni. que una buena información a los ciudadanos es fundamental para obtener buenos resultados. en la recogida selectiva y en el reciclaje de los residuos, los ciudadanos quieren saber más para reciclar más y mejor. y cuando el ciudadano sabe que el papel que se deposita en el contenedor azul se acaba reciclando en una fábrica papelera y convirtiendo en un producto papelero nuevo, pues ahí es donde ve que su esfuerzo vale la pena y se siente más motivado para, para colaborar en el reciclaje. ¿A qué certificat, aquest premi, per dir-ho d'alguna manera, doncs ens dona ens dona esperances doncs, per continuar en aquesta línia de, de millorar, de, de, de cada vegada eh, reciclar millor i, i bé, i al final doncs, del que es tracta és de, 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 que, el, de, de, reduir el cost que suposa, que és un cost molt elevat, el cost de la recollida de residus, la neteja de és un cost molt, molt elevat, reduir-lo i a la vegada reduir doncs, el, les taxes que paguen els ciutadans. La B40 o el quart cinturó torna a ser notícia. El president de la Cambra de Comerç de Barcelona, Miquel Valls, ha demanat al Ministeri de Foment que apliqui els acords signats en el seu moment per a aquesta infraestructura. Lamenta els anys que ha estat aturat el projecte i reclama la inversió pendent. El president de la Cambra de Comerç de Barcelona torna a denunciar que la manca d'infraestructures ofega el creixement econòmic de l'àrea metropolitana. Es refereix a la xarxa viària i ferroviària, al corredor mediterrani, al port i rodalies, però també a la interminable obra de la B40. Miquel Valls lamenta els anys que ha estat aturat el projecte del quart cinturó i reclama la inversió pendent per posar en valor els dos trams que ja estan en servei, però infrautilitzats perquè la seva funcionalitat és limitada. Demanem al Ministeri de Foment que apliqui els acords signats amb la Generalitat i que impulsi la redacció del nou estudi informatiu del tram Terrassa-Sabadell, perquè, paradoxes també, es tindrà s'haurà de repetir tota la tramitació ambiental perquè l'anterior expedient de declaració d'impacte es va allargar tant que va caducar. La previsió del Ministeri de Foment és invertir 76 milions d'euros fins al 2018. Aquest any s'invertiran 12 milions per les connexions a Vila de Cavalls entre l'autovia de la Bauma i la B40. Els pressupostos generals de l'Estat destinen 100.000 euros més per començar a treballar en la tramitació del tram Terrassa-Granollers de la mateixa ronda. La Fira de Santa Llúcia escalfa motors a la plaça Vella abans de la seva inauguració aquest pròxim dissabte 5 de desembre. L'Associació Amics de Santa Llúcia de Terrassa s'està ja preparant amb la instal·lació de les parades d'ornaments nadalens o d'arbres naturals i altres plantes pròpies del cicle del Nadal. En total s'instal·laran 30 parades. Com ja és tradició, la Fira de Santa Llúcia servirà per trobar tot el que cal per celebrar el Nadal caganers, tions, llums, figuretes del pessebre, abets i elements d'ornamentació, entre d'altres, per ambientar els nostres espais preferits amb decoracions tradicionals nadalenques. Es pot visitar la fira del 5 al 20 de desembre, des de les 10 del matí fins a les 9 de la nit. Un tram de l'Avinguda de Barcelona ha sofert aquest matí de dijous un tall total de trànsit, en concret en sentit sud per les obres de reparació d'una etapa de clavegara. El tall s'ha fet entre dos quarts de deu del matí i les tres de la tarda. Durant aquest període s'ha desviat el trànsit per la carretera de Castellà i el carrer del Top Pearson. El tall ha afectat el recorregut de la línia 9 dels autobusos urbans, que circula habitualment per l'Avinguda en sentit sud. No obstant, no ha calgut anul·lar ni traslladar cap parada, atès que no n'hi ha cap dins d'aquest tram afectat. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreixeu amb Farmacardio. Moment per repassar l'actualitat esportiva i com cada nit ho fem amb Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Avui comencem parlant de l'estadi olímpic de futbol. Sí, hem de parlar d'aquesta infraestructura, una de les principals que hi ha a la nostra ciutat i que eh, feia falta un requeriment formal perquè el Terrassa en pogués fer ús d'aquesta infraestructura i aquesta formalització es va fer ahir. Bona nit, com dèiem ahir, l'Ajuntament i el Terrassa doncs, van signar aquest conveni d'ús de l'estadi olímpic pels propers quatre anys, revisable al final de cada temporada. Aquest és un dels acords al que van arribar totes dues parts quan el president del Terrassa i màxim accionista del Consell d'Administració, Jordi Cuesta, es va fer càrrec de l'entitat aquest estiu. Ja fa mesos que el Club Agarencs s'encarregava de la gestió d'aquesta instal·lació municipal, però, com dèiem, faltava aquesta formalització. El conveni també contempla que el Terrassa no pagarà cap cànon econòmic per utilitzar l'olímpic, sempre i quan no presenti un exercici econòmic positiu. Durant la trobada, Cuesta també ha portat al Regió d'Esports, a Daninar, la documentació de l'ampliació de capital aprovada durant la Junta Extraordinària d'Accionistes celebrada dimarts. El Club Natació Terrassa ha premiat aquest dimecres els seus millors esportistes en un certamen on també s'ha fet un reconeixement als socis que porten 25 i 50 anys d'antiguitat al club. L'acte d'homenatge s'ha fet a la patronal Secot. El Club Natació Terrassa ha celebrat la nit dels seus principals reconeixements. Amb l'entrega de premis als jugadors més internacionals i l'homenatge als socis amb 25 i 50 anys d'antiguitat al club. El president de l'entitat ha destacat que la fidelitat dels socis és un estímul pel club, mentre que l'alcalde de Terrassa ha destacat el Club Natació com el símbol del caràcter esportiu de la ciutat. Avui us guardonarem sent conscient que cada reconeixement pot compensar dècades de fidelitat. Per nosaltres, la vostra mostra de complicitat són el millor estímul per materialitzar la nostra voluntat de fer créixer el Club Natació Terrassa. Terrassa és sinònim de potència esportiva a tots els nivells, en gran part gràcies a la natació, és a dir, gràcies a vosaltres i a milers de persones com vosaltres que han anat escrivint una, una història de generació en generació amb valors esportius, de convivència, d'esforç i també de treball en equip. El club ha lliurat 25 reconeixements als esportistes internacionals més destacats en la temporada passada i l'actual. Entre els guardonats cal destacar els esportistes Albert Puig, Sarai Gascón o Paula Leitón. Però sobretot s'ha reconegut el conjunt dels nou waterpolistes, sis en masculí i tres en femení, que van aconseguir la medalla de plata als Jocs Europeus celebrats a Bacú. Uns esportistes que ja van rebre la medalla extraordinària al mèrit esportiu a Madrid. D'altra banda, el club també ha fet entrega de l'escut d'Argent a 51 socis pels seus 25 anys de dedicació esportiva al club una llarga sessió de reconeixement col·lectiu que ha comptat amb el suport i la complicitat de tots els assistents. El moment més emotiu, que ha aixecat els aplaudiments més sonors de totes les persones que omplien la sala d'actes de la Secot, ha estat en el reconeixement amb l'escut d'or als vuit socis que ja fa 50 anys que formen part del club. L'acte, un dels més importants que celebra el Club Natació Terrassa, ha acabat amb la tradicional foto de família de tots els guardonats. Doncs Sarai Gascon, una de les esportistes homenatjades ahir, ja està immersa en la preparació per la cita dels Jocs Paralímpics de Rio. La nedadora garenca que va participar dissabte en la jornada inaugural de la Lliga Catalana de Natació Adaptada va ser guardonada com a millor esportista femenina. Mataró va donar dissabte el tret de sortida a una nova edició de la Lliga Catalana de Natació Adaptada una trobada que serveix per premiar els millors esportistes de la temporada passada. Un dels guardons va ser per a Sarai Gascon, que va rebre el premi a la millor esportista femenina en categoria absoluta. La nedadora del Club Natació Terrassa afronta una temporada il·lusionant amb els Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro a l'horitzó. Aquest any els, els objectius són molt alts, ja que són els Jocs Paralímpics. Jo ja he anat a dos Jocs i bueno, vaig aconseguir, tinc dos plates i un bronze, i bueno, el meu gran objectiu, el meu gran somni és guanyar l'or, que per això estic lluitant. I bueno, ho donaré tot i, i espero poder-ho aconseguir, però si no, suposo que estaré contenta per, per haver-ho lluitat. Durant la primera jornada de la Lliga Catalana, Gascon va acabar segona als 50 metres Papallona S9 i els 200 estils SM9. També van aconseguir bons resultats la resta de nedadors de la delegació agarenca. Judit Pérez va vèncer el 100 braça SB13 i va ser segona i tercera respectivament als 250 lliures S13. També va pujar al podi Nayade de Sanz, segona en 50 metres lliures i en 100 esquena SC. En el capítol masculí, Pau González va ocupar el segon lloc en 100 metres braces SB6 i va finalitzar tercer en 50 i 200 metres lliures S7. La propera jornada de la Lliga Catalana de Natació Adaptada tindrà lloc el proper 19 de desembre al Club Natació Barcelona. No deixem l'esport a adaptar, però parlem d'hoquí sala. Dissabte es va disputar la tercera edició del torneig Hockey for All al Palló del Club Egara. El títol va correspondre a la Gara Fopar, tot i que la convivència entre els equips i el foment dels valors de l'esport van prevaldre per sobre del resultat final. El pavelló del Club Egara va acollir dissabte a la tarda la tercera edició del torneig BBVA d'hoquei Sala Hockey for All amb la participació de sis equips integrats per persones amb discapacitat intel·lectual. Legara Fupar, el Júnior Grup Catalònia i el Futbol Club Barcelona integraven el grup A, mentre que l'Atlètic Terrassa Leura, el Reial Club Polo, Escola Moragues i Liluró formaven el grup B. Es van arribar a disputar un total de nou partits, en una jornada de més de cinc hores ininterrompudes d'hoquei. La final la van disputar Legara Fupar i Liluró, que van acabar primers dels seus grups. El partit que decidia el títol va ser molt disputat, ja que va finalitzar amb empat a dos. El triomf es va acabar decidint els shootouts, amb victòria final per als anfitrions. El resultat, però, no era pas el protagonista d'aquest torneig, que busca fomentar els valors de l'esport, així com la integració i la convivència entre tots els equips. Doncs això és un tastet del que ha passat en aquesta jornada de dijous. Demà més coses, Laura, parlarem de pàdel, també d'hoquei herba, eh, amb la fi de l'estat de la concentració de la selecció espanyola d'hoquei, que està preparant aquests Jocs Olímpics, i també d'un esport que t'agrada molt. L'esgrima? Bé, Laura, l'esgrima. Tuixer. Tuixer, arriba la Copa del Món d'esgrima a Terrassa a la setmana vinent. Molt interessant, doncs demà ens parles, molt ens bé. dones més detalls. Vinga, bona Vinga, nit. Vinga, Joan, gràcies, bona nit. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacàrdio. S'ha presentat al Teatre Principal el Joc de Terrassa, un passeig pels principals comerços i patrimoni de la ciutat. És una barreja de monopoli i el Joc de l'Oca. Diverses empreses locals l'han finançat i apareixen en els carrers del Plànol. Tot una distracció per jugar en família neix el Joc de Terrassa, un joc de taula que reprodueix els carrers, comerços, empreses i algunes de les entitats més conegudes de la ciutat. També destaquen edificis com les Esglésies de Sant Pere, la Masia Freixa o el Castell Cartoixa i mercats, museus i teatres. El foyer del teatre principal ha acollit la presentació aquest dimecres al vespre, en la qual s'ha destacat la personalitat de la ciutat i la implicació del sector comercial en el joc. Trobar una selecció d'aquelles cases que són molt marca Terrassa, que és una mica l'èxit. L'èxit és posar gent, que, que els protagonistes siguin gent amb personalitat, que amb ciutats que tenen una marca forta, eh, que, que, que la gent està molt vinculada a la seva ciutat, això era una peça doncs, que emocionalment tindria molt, molt bon retorn. No? Que ha de ser un joc doncs, que ha de contribuir a donar a conèixer el valor patrimonial, els monuments, els carrers, les places de, de la nostra ciutat. Sobretot jo crec que ha de tenir un valor molt de, de promoció comercial i de, i de promoció econòmica. Jo celebro aquest tipus d'iniciatives, que també són un exemple de, de suma i de col·laboració entre el sector públic i el, i el sector privat. El joc de Terrassa és una barreja de monopoli i el joc de l'oca, on els jugadors poden recórrer els carrers de la ciutat, parar-se en coneguts establiments o fins i tot comprar-los. Consta d'un tauler per al qual s'avança per les botigues de tota la vida, empreses i entitats, amb un parell de daus i sis fitxes personatge. Les empreses han finançat el joc apareixent en els carrers del Plànol, amb targetes sorpresa o de destí, o amb un opi al tauler. El joc de Terrassa costa 27 euros i es pot trobar en botigues de joguines i llibreries, al Museu de la Ciència i la Tècnica i a l'Oficina de Turisme, amb el suport de l'Ajuntament. Les primeres 7.500 unitats també arribaran als centres cívics i d'ensenyament i als casals d'avis. Aquest any també sortiran el joc d'Igualada, de Vilanova i la Geltrui de Parets. D'altres ciutats com Lleida, Girona, Tarragona o Mataró ja tenen el seu joc de la ciutat. L'escriptora Blanca Llum és un dels grans noms joves i emergents més destacats de la poesia catalana. Quan encara no ha arribat a la trentena, els seus poemaris, com Punyetera Flor, ja han estat un èxit de crítica i públic. Ara, però, s'ha despenjat d'aquest gènere amb un llibre de viatges titulat Mari Pausol. L'ha presentat a la sala Vancells dels Amics de les Arts. En aquest llibre, Llum explica l'experiència viscuda en un viatge a la Guaiana francesa i reflexiona al voltant de la diferència i de sentir-se estranger. L'escriptora ens ha comentat quines dificultats ha trobat al passar de la poesia a la prosa. les proses d'aquests que estem basats a escriure en vers, jo no sé si no hi ha moments en què hi apareixen ritmes gairebé obsessius o versos per allà amagats, i que tampoc ho dic com un valor, eh? també pot ser un defecte. Però bueno, la principal diferència és formal, després els temes, evidentment aquest neix d'un viatge i els altres llibres no, però bueno, hi ha punts d'interès molt grans. Bueno, sobretot és l'interès per la diferència i per l'altra. Vull dir que un viatge és com el gran paradigma, no? l'estranger sí que és el gran paradigma de l'alteritat, la, però, però bueno, que són temes que d'alguna manera m'interessen sempre. Amb aquest apunt cultural ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials del Facebook, d'Instagram i també del Twitter. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit.